Aquesta és una recepta de magdalenes de llimona que ens ha passat l'àvia. Si no tens el robot de cuina, es pot fer amb el mini pimer. Ingredients: la pela de llimona ratllada. La resta de la llimona la podem tallar i triturar o podem posar només el suc, segons si ens agraden més àcides o menys. I guardem la llimona per després. Es fa amb les mesures d'un iogurt o d'una tassa. Un iogurt. I el posem a la gerra. 3 tasses de farina i els posem a la gerra. Una tassa de sucre. I podem afegir una tassa de coco ratllat i ho tirem tot a la gerra. 3 ous a la gerra. Mitja tassa d'oli i la fiquem a dins la gerra. I un sobret de llevadura. Barregem uns 30 segons a velocitat suau. Que veiem que la massa queda homogènia, sense grumolls. Afegim la llimona i tornem a remenar. Ho fiquem en els motlles i ja pot anar al forn. Precalentem el forn a 180 graus i posem les magdalenes a coure entre 15 i 20 minuts. Mira com pugen! Mira quina pinta fan! Estan molt bones i plenes de vitamina C.